parlàvem de les rebaixes, que com molt bé apuntava el Pablo, que acaben el 6 de març, que és just... La coincidència... Exacte, quan hi haurà convocades unes eleccions. O no. O no. Bé, no sé, avui hi ha una cimera in extremis, que és la paraula que més utilitzen avui els diaris per parlar d'aquesta trobada que hi haurà entre Junts pel Sí, la CUP i les entitats civils sobiranistes per intentar evitar això, anar a les noves eleccions que podrien ser el 6 de març. Malgrat que l'entesa sembla complicada, les dues formacions tornen a seure's a la taula per intentar tancar un acord d'investidura. Veieu possible aquesta entesa o creieu que és un miracle? Jo crec que tot depèn i està en mans de Junts pel Sí. La CUP ja ha pres les seves decisions amb l'assemblea, que era l'instrument que ells van escollir, que a mi em sembla el més democràtic per prendre una decisió d'aquestes característiques i amb aquest pes. Ve l'assemblea que va empatar i llavors el Consell Polític va prendre la decisió a partir dels debats que van tenir lloc en les diferents assemblees territorials i també per part de les diferents organitzacions que integren la CUP Crida Constituent, i per tant ara és Junts pel Sí que ha de decidir si aboca, com alguns mitjans diuen, el país a les eleccions o no, perquè clar, tots els mitjans han assenyalat com que la culpa, entre cometes, la responsabilitat d'aquesta situació està en mans de la CUP, i en canvi jo crec que hi ha un 50 i un 50% de responsabilitat, si volem parlar en aquests termes, per tal de sortir de l'atzucac actual. Aleshores Junts pel Sí ha de decidir. Ja m'agradaria veure una assemblea, no?, dels militants de Junts pel Sí, d'Esquerra, de Convergència, dels independents, no?, i que també decidissin entre tots quina decisió prenen. Bé, en aquest cas no serà així, i bé, suposo que els òrgans de direcció dels partits i els independents doncs decidiran. Crec que si Artur Mas era franc quan va dir ara fa un any que ell no era un impediment per al procés i que tant podia obrir com tancar una llista, ara seria el moment de demostrar doncs la coherència en relació a allò que va dir, el que a mi em sembla absurd, i amb això en tot cas acabo i parlem, que ell digui que les eleccions són el menys, les eleccions, la presidència és el menys important en aquest debat, i resulta que ell no vol deixar de cap de les maneres la presidència. Això és un sofisme molt aconseguit per part del Mas, que té a veure amb el tema inclusiu, excloent, amb el tema de votar i no vetar, que va repetir diverses vegades a la compareixença de l'altre dia, del dimarts. Per ser un to molt dur, va fer servir Artur Mas. Sí, ofensiu fins i tot pels partidaris, suposo, de Mas dintre de la CUP. Jo només tinc una teoria, que no és un pronòstic, que per ser Esther, jo recordo el dia que Esther va dir que no hi hauria pactes i que la CUP no investiria Artur Mas. Sí? Fa mes i mig, una cosa... Sí, estava al 50-50, però sí que hi ha una militància de la CUP doncs amb un discurs molt anti-Mas i anti les polítiques que ha vingut fent. I a més la CUP té la possibilitat, a més, vetant o no votant a favor de Mas, de, com es diu, matar dos pájaros d'un tiro, en castellano. És a dir, si provoca un anticipament o una repetició de les catalanes, provoca directament una repetició de les generals i pot posar en moltes dificultats, o sigui, pot causar una crisi en dos sistemes, en el sistema del 3% i en el sistema constitucional, que també té la seva part de corrupció. O sigui, i pondria en qüestió, o sigui, podria aconseguir amb aquest vet posicionar-se molt bé dintre de les esquerres catalanes, és a dir, entenent que Podemos és una formació, Comú Podem és una formació que està en un clar ascens, entenent que Esquerra Republicana no té gaire ganes de seguir amb el Mas, suposo, i entenent que hi ha un sector de la CUP que suposo que és més directe i que prefereix l'opció de referèndum i punt. Una part de la CUP prefereix un referèndum? Preferiria un referèndum i punt. I ja està. Però forma part del seu discurs polític. O sigui, per què dius això? Referèndum? La CUP? La via del referèndum, perquè la via del referèndum és més directa. Però la CUP en tot cas ha pres aquesta decisió no perquè vulgui
tan sols un referèndum, perquè totes les opcions independentistes reivindiquen el referèndum tard o d'hora, final, però ells plantegen l'opció de dir no al Mas amb l'objectiu d'ampliar les bases de l'independentisme, perquè hi ha tota una sèrie de sectors socials que si tu els hi planteges que la República Catalana s'ha de construir amb el senyor Artur Mas al capdavant, que és el referent de les retallades, no donaran suport a La aquesta meitat República de la Catalana. gent diu això, l'altra Aleshores, meitat diu, l'opció per que tal s'ha pres- d'eixamplar per la part de dalt, per tot aquell segment de població que no ho era pas d'independentista, per tal d'ajuntar el màxim de gent, hi ha una part de la CUP que pensa que potser hagués estat millor tapar-se el nas i donar suport al president Mas i tirar-ho endavant. Però hi ha una suma que està cobrant forma en aquests moments, que és la suma Esquerra, en Comú Podem i la CUP. I aquesta, i suposo que això implica un canvi de via, o sigui, un canvi de procés, una altra mena de procés, i un procés que la gent entendria molt millor, és a dir, votem-ho. És el que planteja la resta d'Espanya el Pablo Iglesias. I si aquí hi ha eleccions plebiscitàries un altre cop, o sigui, bloqueges la possibilitat de que es formi a Espanya això que diuen la Grossen Coalition. És a dir, per què? Perquè Pedro Sánchez avui mateix està a Lisboa explorant, tratant el pacte d'importar d'esquerres que es va fer el pacte d'esquerres. O sigui, que la decisió de la CUP no només afecta, això s'ha dit moltes vegades aquests dies, no només afecta el procés català. I després, jo no tinc informació de dins de la CUP, però després em penso que l'assemblea de Sabadell, que va tenir de tot menys normalitat, estava plagada de gent, de simpatitzants que van aconseguir condicionar totes les votacions perquè al final es produeixi un empat tècnic absolutament sospitós. Però això crec que és de sospitós que s'ha vingut dient és una mica la construcció d'una certa fal·làcia, perquè hi va haver-hi un catedràtic de matemàtiques que va dir la possibilitat de que es produeixi aquest resultat és d'un 0,0003%, que resulta que era un catedràtic del Partit Popular, no? Però en canvi han hagut d'altres estudiosos i doctors en matemàtiques que han fet els càlculs i han dit a partir del que els militants o simpatitzants tenien pensat des de casa anar a votar en aquesta assemblea. El canvi d'opinió que es va poder produir en les diferents rondes que es van portar a terme al llarg del matí fins a arribar a l'última. A partir d'aquestes dades, la possibilitat que hi hagués un empat exacte era d'un 16%, la qual cosa no és tan impossible. 16%? Sí. Jo havia sentit un 16% sobre un article en el diario.es d'un doctor en matemàtiques sobre aquesta qüestió, unes dades que a mi, la veritat, em van semblar molt interessants i molt coherents. Per tant, aquí també s'ha volgut construir un discurs sobre com si hi hagués una mà oculta darrere d'aquest resultat, i jo crec que això és fals. Les votacions molt bé, però em reconeixereu que a la CUP, abans de que la CUP sigués decisiva, tothom estava en contra de Mas, sí o no? Vull dir, dins de la CUP... Tothom estava en contra de Mas? Sí, en contra dins de la CUP, o sigui, dins de la candidatura. Són aquestes declaracions que fa el Baños dient mai farem president a Artur Mas. El que si tu analitzes les bases de la CUP o de la militància, hi poden haver-hi sectors que primin més el procés sobiranista o que considerin que el procés sobiranista està en joc en la mesura en què no s'investeix Artur Mas, i un altre sector de la CUP doncs, que primi més la possibilitat d'eixamplar aquest independentisme cap a l'esquerra, cap a les valls populars, també treballant conjuntament amb altres sectors a favor del dret a decidir, i crec que justament aquest debat és el que s'ha reflectit tant, es va reflectir en l'Assemblea com en el Consell polític, i quan a vegades ara s'ha afirmat que el procés sobiranista està mort després d'aquesta decisió, jo crec que en tot cas hi ha una nova oportunitat pel procés sobiranista d'obrir-se justament cap als partidaris del dret a decidir, d'aquells que creuen de veritat en el dret a decidir i en el referèndum vinculant, una mica en la línia que tu apuntaves. Respecte a la reunió d'avui, la cimera que hi ha avui, Carme Forcadell acaba de fer un tuit, fa 2 horetes que ha fet un tuit, diu: no podem malversar el mandat democràtic del 27S, valorem totes les possibilitats i propostes, no decebem els ciutadans que ens van votar. I després, Gabriela Serra, diputada de la CUP, en una entrevista en una entrevista a Ràdio Nacional, diu: si Junts pel Sí mantiene a Mas como candidato, la reunió durarà 2 minuts. Però és que la senyora Carme Forcadell s'hauria d'aplicar el tuit a la seva pròpia organització. Això és el que em referia, que Junts pel Sí i un sector de l'opinió pública s'ha construït un discurs també que situa la responsabilitat tant
sols en la CUP, i jo crec que això és el que s'ha de qüestionar, i és aquí on penso que Junts pel Sí, Esquerra Republicana, els independents haurien de moure fitxa en relació a Convergència, perquè també han passat unes eleccions generals on Convergència Democràtica s'ha situat, li agradi o no, com a quarta força, tan sols amb un 15% dels vots. Està clar que la lògica d'unes generals és diferent d'unes eleccions al Parlament de Catalunya, però també les eleccions al Parlament de Catalunya el resultat de Junts pel Sí va ser inferior al de Convergència i Unió, i el d'Esquerra anant conjuntament, i el que és evident és que Convergència avui té un desgast molt important polític degut als diferents casos de corrupció, degut a haver estat en el govern, i que Mas, malgrat ser un supervivent polític, i ho hem anat veient en els últims anys, està bastant tocat, i crec que Convergència hauria de començar a plantejar-se quin ha de ser el seu paper també en el procés. No pot plantejar-se liderar el procés amb la figura d'Artur Mas en un moment on la seva formació està francament endavallada. El gran dubte era el dimarts. En funció del que digués el president a 2:45 era la clau. I jo crec que amb l'actitud amb la que va parlar, les paraules gruixudes que va emetre i tot plegat, jo crec que de la reunió d'avui en podem esperar ben poc. És una mica romàntic creure que això, més enllà del que diu la pròpia Gabriela Serra, en Busqueta, que també ha parlat en el mateix sentit, d'avui serà més... És una imatge, és una escenificació d'una bona voluntat. Exacte, bona voluntat. Un acte de precampanya també, no? Potser. Sí, ho hem intentat fins al final, nosaltres... Però jo crec que no hi ha res a fer. A partir de dilluns es convoquen eleccions i aviam que ara sobre un escenari que també serà això, veure si realment passa el que explica en Pablo, que les esquerres s'assumen una mica, si cadascú va pel seu lloc i en funció dels resultats doncs jo m'ajunto més amb aquest o m'ajunto més amb l'altre, i després el president. Si el president ha de decidir si es presenta ell a les eleccions del mes de març com a candidat o si cedeix el lloc, seria una mica estúpid, no? No cedir el pas ara, podem possibilitar un acord amb 72 diputats, però en fi, si ell es presenta, veurà quin tipus de llista fa. Què faran els independents, els que han anat amb Junts pel Sí? Es partiran per la meitat amb Esquerra, la meitat amb Convergència, o faran la llista que en el seu moment van voler fer de només independents? Vull dir que l'escenari està més que remogut. I també quin paper tindran les entitats sobiranistes en aquestes... Sí. Jo crec que l'element clau és si Junts pel Sí es reeditarà. Crec que Convergència té un interès vital en què reediti, perquè si Convergència la necessita. Clar, si va sol a les eleccions, doncs quedarà retratat, perquè fins ara es pot dir això, no? Unes són les generals, les altres són les eleccions al Parlament de Catalunya, però si les eleccions al Parlament de Catalunya on Convergència queda tercera o quarta força, és un cop extremadament dur. Però aquí també hi ha quin paper farà Esquerra en relació a aquestes negociacions de cara a formar una nova coalició amb Junts pel Sí. Crec que la pressió per part de Convergència, apel·lant a la unitat, després del no a la CUP, també serà molt gran, i crec que no sé fins a quin punt, malgrat que Esquerra anant sola podria obtenir millors resultats que Convergència i per tant la situaria per davant, crec que la pressió pot ser molt important per part de Convergència de cara a reeditar un nou Junts pel Sí, i aquí també l'element diferencial en unes noves eleccions al Parlament de Catalunya serà quin paper juga en Comú Podem, que va estar desaparegut en les últimes eleccions al Parlament de Catalunya. No oblidem que Catalunya Sí que es pot va ser una coalició bàsicament entre Podem i Iniciativa EUIA, però deixant al marge un actor central com és Barcelona en Comú i el paper d'Ada Colau, que en la mesura en què es va implicar en aquestes eleccions generals, el resultat va donar que el nou instrument polític d'en Comú Podem va quedar número 1 per davant de tothom, no? Crec que és un element també important a tenir en compte i quin paper pot jugar a l'hora de treballar amb la CUP. Jo crec que després d'haver-los dit que no als convergents, Esquerra Republicana parlo, a les generals, jo crec que ara un altre cop els tornaran a dir que no i jo, en fi, potser m'equivoco i d'aquí un mes, no? D'aquí 2 setmanes o 3 en tornem a parlar, però jo vaticino que aniran cadascú pel seu compte. Sí, però això forma part de la campanya de Mas, de la campanya de victimització de Mas i d'intentar traure's tota l'èpica del procés. Mas té, a més, que la gent està cansada de tanta èpica. Ja, bueno, però també hi ha en paral·lel el tema, l'expedient jurídic de Mas, en dos sentits. L'expedient, diguem, que té el Tribunal Superior de Justícia per l'organització del 9-N i després els casos que l'esquitxen de corrupció vinculats a la família Pujol i vinculats al 3%. O sigui,
seria impossible, o sigui, jo penso, seria una mica de penitents que Esquerra Republicana sigués acollint a una força política i a un personatge polític que estan absolutament desgastats i que estan gairebé superats, que més aviat són un obstacle pel procés, o sigui, el fet d'aferrar-se a ser candidat, que no passa el del famós desllorigador, o sigui, el desllorigador seria més, o sigui, treure's de sobre a Mas, això facilitaria molt les coses. Mas no vol, però és el que tu dius, Cristina, una segona repetició, una repetició de Junts pel Sí, gairebé a mi em sembla el suïcidi polític d'Esquerra Republicana, perquè no sé, la política catalana i la d'Espanya són molt canviants, o sigui, hem entrat en un procés d'inestabilitat molt gros, però hi ha tendències de fons i aquestes tendències indiquen que Convergència, com deia l'Ester, està absolutament amortitzada. O sigui, i tot allò que té a veure amb Convergència, de moment, menys Esquerra Republicana, acaba patint una crisi. El que aquí sempre cal tenir en compte també el paper de les entitats sobiranistes que pressionaran de cara a que hi hagi una coalició d'aquest tipus. Però el que sí que ja hem anat veient aquests dies és tota una sèrie d'actes de precampanya, podríem dir, perquè des del moment que la CUP va dir no, les pròpies declaracions d'Oriol Junqueras, apel·lant a Convergència, a que entrés en raó, també apel·lant a la CUP, a que hi hagués una nova reunió, s'intentava situar com en un posicionament de neutralitat política, de no mullar-se, de cara a si hi ha una propera contesa electoral i van sols i bé, la culpa no ha estat nostra, sinó en tot cas de Convergència i de la CUP, amb l'objectiu de rascar vots de tot arreu, i per part d'Artur Mas la declaració i la compareixença que va fer l'altre dia també anava, penso, en aquesta direcció, en la mesura en què ell, bueno, s'erigia com, diem, jo no renunciaré, és la CUP la responsable d'aquesta situació, no és culpa nostra, i per tant ja hem vist una sèrie de declaracions que apunten a una situació de precampanya, que és cert que una part molt important de la ciutadania, de l'opinió pública i de la gent que es va mobilitzar els diferents 11 de setembre no voldria que es donés, i d'aquí que aquesta reunió in extremis, perquè almenys jo crec de cara a un sector del món sobiranista diu hem intentat tot, però penso que és difícil evitar la convocatòria electoral i veurem què passa i quin mapa surt. Pot sortir un mapa molt diferent del que vam tenir. I com es plantegen aquestes eleccions també? Seran una segona volta de les plebiscitàries? Ciutadans ara és segona força política. Jo crec que això en unes noves eleccions i en funció de com es plantegin pot quedar molt enrere Ciutadans, cosa que crec que és positiu justament per al procés en la mesura que cal obrir el procés no només en clau independentista sinó també en clau a dret a decidir, dret a l'autodeterminació, que penso que és essencial, no? Aquí han d'haver tard o d'hora un referèndum i que la gent es pugui expressar, i Ciutadans, PP i PSOE són el principal fre. És que Convergència... Perdó, un segon, disculpa. No, endavant, Pablo. Disculpa, però és que o sigui, PP, Ciutadans pot quedar tercera o quarta força política. Hi haurà segurament reequilibris, però, en fi, havies dit, perdó, havies acabat el teu argument dient que PP, PSOE i Ciutadans són el principal fre al procés sobiranista i al dret a l'autodeterminació de Catalunya. És més, i els resultats de les passades eleccions, o sigui, això no es pot tirar endavant. Està clar que Mas el 9-N es va tirar endarrere i no va portar a terme un referèndum real i desobedient, això estic d'acord, però qui estan negant aquest dret a decidir i els objectius són aquestes formacions que ara jo deia. Però de les passades eleccions, o sigui, va sortir un 47,7% a favor, o sigui, votants de Junts pel Sí i de la CUP, i va haver-hi dirigents de la CUP que en aquell moment van dir, en concret el senyor Baños, que amb un 47,7% de l'electorat... Pots vestir el que vulguis, però és un 47,8%. Llavors, què està dient Mas? Que la culpa és de no sé qui, de la CUP, d'aquells... I llavors, i tu afegeixes dels partits constitucionalistes, no? La culpa... O sigui, en el moment... Jo dic que aquests partits són els que impedeixen que avui hi hagi un referèndum a Catalunya, perquè les altres formacions totes són partidàries d'aquest referèndum. Si tu sumes Junts pel Sí, sumes la CUP i sumes... El PSC, fins i tot. Si ens repetem les últimes eleccions, Catalunya sí que es pot. El Partit dels Socialistes no vol el referèndum, ni tan sols reconeix Catalunya com una nació. Tot és inestable. El Partit Socialista de Catalunya està parlant... Però hi ha una majoria de veritat en relació al referèndum, això sí. Però està pressionant el seu cap a Madrid, a Pedro Sánchez, perquè arribi a un pacte amb el Pablo Iglesias, que porta des del minut 1 del dia després dient que farien un referèndum a Catalunya i que això és innegociable.
I això te'l pots creure o no, però això és així. Però el que jo dic és que el problema de Catalunya no és pas els partits, el PP, que gairebé no pinta res en el Parlament, ni Ciutadans, que té molts diputats, però que no pot fer tampoc gaire cosa, ni el PSC, i que la culpa de que això funcioni malament o no arribi a bon port, que hi ha molta gent que vol, és del propi Mas, i que a més no té credibilitat. Tu no pots parlar de desobeir i després presentar un recurs al Constitucional dient que vols la reforma de la llei del Constitucional. O sigui, en què quedem? Són dos qüestions diferents. Una cosa és que Mas, evidentment, no va ser capaç de desobeir quan el 9-N l'estat espanyol i el Tribunal Constitucional li va dir que no es podia celebrar un referèndum. Els sectors de la CUP, per exemple, sí que plantejaven un referèndum desobedient, no? Artur Mas, Esquerra Republicana, doncs van optar pel no, però l'altra qüestió és que de cara a un referèndum... El referèndum es va fer, una consulta. Es va fer una consulta, però que va tenir un caràcter Aquest simbòlic. senyor està imputat No, per està això. clar que la consulta jo crec que va ser simbòlica, però va tenir un caràcter molt important i ha tingut unes conseqüències legals que no es poden menys tenir. Però està clar que és diferent una consulta d'un referèndum vinculant o un referèndum que desobeís. Hagués implicat un altre tipus d'escenari. Però una cosa és el que va fer Artur Mas en relació al 9-N i l'opció que va prendre, i l'altra és que qui impedeix que hi hagi un referèndum pactat avui amb la resta de l'estat espanyol no és el senyor Artur Mas, que un referèndum pactat ja li aniria bé. Qui impedeix aquests referèndums és justament Ciutadans, PP i Partit dels Socialistes. I per tant són dos nivells de discussió, jo entenc, diferents. Sí, però la fulla, perdona, Esther, però la fulla de ruta del senyor Mas implica desobeir, desconnectar, proclamar, o sigui, és una via unilateral. No del senyor Mas, de Junts pel Sí, 1,6 milions de... No només el senyor Mas, són tots. Ho dic perquè sempre el fotem amb ell i... Sí, però... En fi. Bueno, aquesta és la dialèctica. La pràctica moltes vegades no va en aquesta direcció, perquè quan tu dius desconnectar, desobeir, es va fer la declaració que va firmar conjuntament amb la CUP, però com dèiem ara fa un moment, el 9-N sí que no es va desobeir. Jo crec que hi ha tot un sector de Convergència que també està considerant que potser s'ha anat massa lluny. Hi ha una èlit econòmica que de fet ha abandonat Convergència Democràtica. Però què li ha passat a aquesta èlit econòmica i a aquests sectors que van apostar per la força del seny, per Unió Democràtica? I Unió Democràtica al final s'ha situat fins i tot fora de les institucions. Aleshores el que ens trobem és que també Convergència es troba en una situació de debat intern en el qual hi ha sectors que diuen hem anat massa enllà, cal tornar al dret a decidir, però a la vegada també amb una organització fortament qüestionada pels casos de corrupció. Aleshores estan en un moment d'impàs i que necessiten repensar-se, i d'aquí la nova marca que van treure en les generals. I que igual, si hi ha uns nous comicis, Convergència, si es presenta sola, el que pot recuperar és aquest argument del dret a decidir. Que hi vam veure algunes declaracions d'alguns dels seus nous parlamentaris que han parlat d'aquests termes. El propi president Mas, la nit del 20, el seu missatge tota l'estona per la dreta a decidir, va fer un canvi... Va parlar d'un escenari que obria possibilitats diferents, o sigui, alternatives a la... I que tinguem a Pedro Sánchez avui a Portugal, com ho interpreteu? Ha anat a veure el president a Portugal. A prendre nota com es fan els pactes d'esquerres. És que a Portugal ha passat una cosa que pot passar aquí a Espanya, que és que l'esquerra, o sigui, el Partit Socialista no ha guanyat les eleccions, però una suma del Partit Socialista portuguès amb els comunistes i amb aquesta nova esquerra ha aconseguit carregar-se a la llista més votada, que era la de Passos Coelho. Què passa? Que feia 40 anys em penso que no governava el Partit Socialista a Portugal. I això és el model que vol importar Pedro Sánchez, o sigui, la possibilitat d'un pacte amb Podemos, amb els nacionalistes d'Esquerra, amb els 9 o 5 o 7, no sé, no me'n recordo, de Democràcia i Llibertat, i amb Batasuna, em penso, Bildu, que té 2 diputats, etc. La senyora Susana Díaz sembla que no li agrada tant aquesta opció, sembla que que s'està estirant els cabells. Una gran coalició a l'Alemanya. El que passa és que Pedro Sánchez intenta marcar perfil, jo crec, amb aquesta reunió i posar Portugal com a exemple, però evidentment hi ha també aquí... Manu jo. Clar, hi ha un debat intern i també una tensió sobre qui realment mana en el si del partit. I després Barcelona, no parla de Barcelona, sé que queda un minut. És que tot això per l'Ajuntament és un desastre absolut, que hi tornin a haver eleccions. Perquè tornem a estar 3 mesos una altra vegada
tingui menys implicació o menys implicació la gent que governa ara la ciutat, tots els partits estan allò amb la mirada en campanya posada. O sigui, si ens havíem marcat les eleccions generals després de les eleccions generals aviam què passa a l'Ajuntament de Barcelona, aviam si finalment entre PSC i Esquerra Republicana al govern, la CUP des de fora, veient què passa, ara un altre cop situació d'impàs i això... Important destacada reflexió, molt bé, l'apuntarem. Molt bé, Cristina, Pablo, Esther, moltíssimes gràcies. Ens veiem la setmana que ve, gràcies per compartir aquests minuts de tertúlia. Vosaltres també, gràcies per la companyia i ens retrobem demà, que serà divendres a les